Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Tot és a punt perquè aquest dijous arrenqui el Carnestoltes a Terrassa. En parlarem d'aquí a uns moments, però hem de començar parlant-vos del president de la Diputació, Salvador Esteve, que ha anunciat que l'ens provincial ajudarà econòmicament els municipis afectats per les ventades del 9 de desembre passat, entre elles Terrassa. D'aquí a dues setmanes es concretarà l'import econòmic exacte que aportarà la Diputació. Precisament aquest dilluns al vespre, familiars i amics de les dues víctimes a Terrassa han fet un minut de silenci en el seu record i en el lloc dels fets. Ho expliquem de seguida. Abans, però, volem conèixer la resta del més destacat d'aquest dia. Ho fem en el següent sumari. Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida i Alternativa estudia una candidatura unitària per a les municipals. Estan negociant amb Podemos, Guanyem, Procés Constituent i altres moviments socials. L'Atlètic es proclama subcampió d'Espanya d'hoquei sala masculí i ha perdut la final disputada contra el Complutense als shootouts a l'Hospitalet de Llobregat. El Carnestoltes arriba dijous i fins dimecres cada dia hi haurà activitats. Una cinquantena de comparses, tot un rècord, passaran pels carrers del centre en la rua de dissabte. Com deien, familiars de les víctimes de la ventada d'ara fa dos mesos han volgut recordar en el lloc dels fets la seva mort. Amb l'acte d'aquest dilluns, els familiars han volgut recordar l'accident que es va endur els dos joves, coincidint amb els dos mesos justos dels fets. Últim homenatge en els llocs dels fets d'amics i familiars de Jaime Granell i Sara Udaja, les dues víctimes de la ventada del passat 9 de desembre, quan els hi va caure al damunt el mur de l'antiga AEG. Desenes de persones s'han tornat a concentrar a la vorera de la banda nord de l'avinguda de Jaume I en un sentit record quan es compleixen dos mesos de la tragèdia. Amics de les víctimes han encès dues bengales perquè tothom qui passés per la plaça de la dona treballadora sabés que s'estava fent aquest homenatge en el seu record. Jaime Granell i Sara Udaja van morir quan passaven per la vorera a tocar del mur que delimita la finca de l'antiga fàbrica AEG. Un cop de vent els va tirar al damunt una part de la vintena de metres que es van ensorrar. Les dues víctimes, que no tenien cap vincle entre elles, van morir a pocs metres de distància l'un de l'altre. Amb l'acte d'aquest dilluns, els familiars han volgut recordar l'accident que es van dur els dos joves, coincidint amb els dos mesos justos dels fets. Canviant de tema, Iniciativa per Catalunya estudia una candidatura unitària amb Podemos i altres moviments socials. La formació política d'Esquerres està treballant amb Podemos, Guanyem, Procés Constituent i d'altres moviments socials. Una possible candidatura unitària a la nostra ciutat. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa està treballant amb Podemos, Guanyem, Procés Constituent i d'altres moviments socials una possible candidatura unitària a l'Ajuntament de Terrassa. El recentment escollit candidat dels ecosocialistes, Emiliano Martínez, assegura que les polítiques actives contra l'atur, la dignitat de les persones, la transparència i la participació transversal a l'administració són les prioritats d'aquestes formacions. És un tema, diria, molt complex, que requiere mucha habilidad, mucha mano izquierda en la negociación, mucha habilidad en las propuestas y mucha generosidad por parte nuestra, que ya le hemos puesto sobre la mesa, como por parte del resto de compañeros que quieren trabajar en este viaje, para lograr llegar a elaborar una buena candidatura y una buena propuesta para la ciudad. Martínez diu que Iniciativa ha demostrat amb els anys de govern amb el PSC la seva capacitat d'entesa i de governança. Trabajar lo que es la protesta con la propuesta, pero también la propuesta con la acción política y la governança. Y en eso Iniciativa tiene experiencia. Por lo tanto, somos una organización que lo que aportamos en este proceso es nuestra capacidad de trabajar en los movimientos sociales y nuestra capacidad también de participar en la administración y saber gestionar i liderar equipos. L'expresident de la Federació d'Associacions de Veïns considera que aquesta capacitat de diàleg i negociació serà imprescindible per a un ajuntament que les enquestes auguren fragmentat. La possibilitat de fer política, governs de coalició seran fonamentals i seran grups que hauran de saber negociar en cada moment un procés diferent. Això requerirà molt més, remengar-se bastant i treballar i dialogar molt.
Emiliano Martínez va ser escollit candidat d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa a les pròximes eleccions municipals a l'Ajuntament de Terrassa, després de guanyar un procés de primàries amb el 54% dels vots. L'Associació Professional d'Empresaris d'Electricitat, Fontaneria, Gas, Sanejament i Afins de Terrassa i Comarca, el nom és Greentech, ha celebrat la festivitat de la seva patrona, la Candelera. La celebració es va fer aquest dissabte a les instal·lacions del Centre Esportiu del Jàbec, al barri de Can Jofresa. Un centenar de gremiats va participar en un esmorzar, al qual també va assistir el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado. També es va disputar un partit de futbol de germanor. La jornada va acabar amb una missa a la catedral del Sant Esperit. El gremi terrassenc d'instal·ladors Greentech està presidit per Ignasi López. Obrim els esports dient que l'Atlètic de Terrassa no s'ha pogut emportar el títol de campionat d'Espanya d'hoquei sala, tot i que va estar a punt d'acabar amb l'hegemonia de la Complutense, guanyador les dues últimes edicions. El trofeu es va escapar en la tanda dels shootouts. El segon lloc, però, no desmereix el gran torneig realitzat per l'equip de Roger Pallarols. L'Atlètic s'ha proclamat aquest diumenge subcampió d'Espanya masculí d'hoquei sala, després de perdre als shootouts la final disputada contra el Complutense, el poliesportiu Gornal de l'Hospitalet del Llobregat. Així doncs, el conjunt madrileny suma el tercer títol consecutiu i serà el representant espanyol a la Copa d'Europa. L'Atlètic ha fet un gran campionat, però s'ha trobat amb la seva bèstia negra, el Complutense, que també l'havia derrotat en la fase de grups. Tot i això, els de Roger Pallarols han dut la iniciativa i dos gols d'Ignasi Guerrero han posat per davant els groc i negres. Abans del descans, els madrilenys han escurçat les diferències amb un estroc transformat per Àlex de Frutos. Guerrero, en una gran jugada personal, ha fet el tercer per a l'Atlètic a l'inici del segon temps, però Daniel San Martín i Ricardo Sánchez han tornat a equilibrar el partit. Iñaki Freixa ha fet el 4-3, però els agarencs no han sabut aguantar aquest resultat i De Frutos ha fet l'empat en el darrer minut. A la tanda dels shootouts s'ha decidit el títol. Víctor Sojo ha fet l'1-0 per al Complutense, però Freixa no ha pogut superar el porter en el primer intent de l'Atlètic. De Frutos ha fallat i en el segon llançament agarenc, Jan Malgosa ha estat objecte d'estroc. Pol Parrilla, però, no ha estat encertat. Ricardo Sánchez ha acabat donant la copa als madrilenys. Teníem el hàndicap aquest de sabem, veníem a competir per guanyar, però hem de ser conscients que hi ha equips que s'ho han preparat molt més. I tot i així hem aconseguit que això no es noti, hem aconseguit estar fins a l'últim segon amb opcions de guanyar. I ja et dic, a les semifinals d'ahir un partidàs i avui penso que hi ha hagut moments que ens haguéssim pogut anar de 3 o 4 gols, però hem fallat. I això amb rivals com la Complu ho pagues, està clar. A més de la medalla de plata, l'Atlètic es va emportar dos premis individuals. Jan Malgosa ha estat escollit millor jugador del torneig, mentre que Iñaki Freixa ha recollit el guardó al màxim realitzador de la competició. De l'hoquei sala a l'hoquei patins, l'Esfèric pateix però acaba derrotant el Cué al Sant Cugat per 3-1. El conjunt agrenc va sentenciar el partit en el segon temps gràcies a dues dianes de les xilenes Francisca Donoso i Panxa Puertas. És el segon triomf consecutiu de les agrenques. L'Esfèric ha sumat aquest dissabte la segona victòria consecutiva a l'Hockey Lliga Femenina, després de vèncer el Cué, el Sant Cugat, per 3-1. Amb aquest triomf, les agarenques pugen fins a la setena posició i ja sumen 14 punts. Alba Romaguera i Panxa Puertas han disposat de dues bones ocasions per avançar el conjunt de Jordi Calafell, però s'han trobat amb dues bones intervencions a la portera visitant. Noelia de la Penya també ha estat providencial i els seus bons reflexos han evitat el gol santcugatenc. En el minut 12, l'Esfèric s'ha posat per davant gràcies a una bona jugada col·lectiva que ha materialitzat Regina Flix. Però abans del descans, les visitants han neutralitzat aquest avantatge amb una diana de Blanca Soldevila. L'Esfèric ha sortit descaradament a l'atac en el segon temps i ha estat mereixedor de la victòria, tot i que no ha sabut concretar les seves primeres accions. Francisca Donoso ha recuperat una bola al mig de la pista i ha marxat amb velocitat a la porteria, defensada per Cristina Elie, que ha endevinat el xut de la jugadora xilena. El Sant Cugat també ha pogut posar-se per davant, però el penal llançat per Carmina Tamburini s'ha estavellat al pal. Del possible 1-2 s'ha passat al 2-1, en una bona acció que ha culminat Donoso. Panxa Puertas, en el darrer minut, ha fet el gol de la tranquil·litat.
Ens costa molt treure els partits endavant, especialment aquí a casa i especialment amb rivals doncs, que juguen bé, que defensen molt bé, que són equips molt correosos. La veritat és que ens costa molt tirar-ho endavant. Avui ha sigut una prova molt clara. Ha sigut un partit molt complicat i potser doncs, bueno, elles també haguessin merescut alguna cosa més. Dissabte, en el darrer partit de la primera volta, l'Esfèric visitarà el líder, el Voltregà. La Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa ha donat un pas enrere en les seves aspiracions per mantenir la categoria a la Divisió d'Honor Juvenil. El conjunt dirigit per Rafa Bermejo no va passar aquest dissabte de l'empat a 0 a casa davant del Lleida Esportiu, un rival directe en la lluita per la permanència. Va ser un partit molt equilibrat, amb ocasions en una i altra porteria. El Lleida va crear perill en jugades a pilota aturada, mentre que al Jabaquí li va faltar major definició en la rematada tant a la primera com a la segona meitat. A falta de 8 jornades per acabar la Lliga, els agrencs són últims, amb 14 punts, a 8 de la salvació, posició que ocupa precisament el conjunt lleidatà. Dissabte, el Jabaquí té un nou examen al camp del San Francisco de Mallorca. Jornada negativa pels equips agarencs de la primera catalana. Només va guanyar el natació Bricomart a la pista del Club Bàsquet Calafell per 55 a 60, que permet als de Jordi Associats allunyar-se una mica de les places de promoció de descens. Per la seva banda, l'Esfèric va tornar a perdre, aquest cop a casa, davant del tercer classificat, el Vedruna Gràcia, per 66 a 78. La derrota, combinada amb la victòria del Sant Jordi de Rubí, deixa els d'Eduard Villar penúltims de la Lliga a 3 victòries de la salvació. Els agarencs van aguantar bé l'intercanvi de cistelles durant els 2 primers quarts, arribant-se al descans amb 27 a 31. Va ser a la represa quan els visitants van mostrar per què són un aspirant clar a l'ascens i amb un parcial de 0 a 14 va encarrilar la victòria. També va caure el Sant Pere Salmania per 70 a 75 amb el Club Bàsquet Valls, tot i que els de Xavi Camacho ocupen de moment una tranquil·litzadora cinquena posició. Millors notícies ens arriben de la competició femenina. La Joventut Esportiva Terrassa va tancar la primera fase de la Copa Catalunya amb una important i transcendental victòria davant del Banyoles per 61 a 52. El conjunt de Jordi Segura estava obligat a guanyar aquest partit davant d'un rival que també lluita per salvar la categoria i en què els punts s'arrosseguen a la fase per la permanència, que començarà d'aquí a 2 setmanes. Va ser un triomf treballat de les agarenques que, després d'un primer quart força igualat, van carrilar la victòria a partir del segon, aconseguint un avantatge de 17 punts al descans. A la represa, la JET va saber administrar aquesta renda fins al final. Només els 4 primers classificats de la fase de permanència mantenen la categoria. Del 5è al 8è lluitaran per aconseguir-la a la promoció i els 2 últims baixaran a la primera catalana. La JET, que començarà aquesta segona fase amb un balanç de 5 victòries i 3 derrotes, debutarà a la pista de l'Arenys el diumenge 22 de febrer. Més de 50 alumnes han participat en la final d'escacs dels Jocs Esportius Escolars. El Centre d'Ensenyament Pere Viver ha acollit a les 26 parelles de nens i nenes de tercer i quart de primària per disputar les 2 rondes finals. Els jugadors han superat 4 eliminatòries que s'han disputat en els últims mesos. Més de 50 alumnes de 9 centres d'ensenyament de Terrassa han participat en la final del torneig d'escacs Benjamí dels Jocs del Consell Esportiu Escolar. Aquest divendres, el Centre d'Ensenyament Pere Viver ha acollit a les 26 parelles de nens i nenes de tercer i quart de primària per disputar les 2 rondes finals. Per arribar a aquesta convocatòria, els jugadors d'entre 8 i 9 anys han hagut de superar 4 eliminatòries que s'han disputat en els últims mesos, i tot per l'afició a un dels esports que posa en forma la capacitat mental. Els escacs, el primer dia que vaig jugar, em vaig emocionar tant i vaig decidir anar a classes d'escac. De tant en tant vaig anar jugant i depèn de la dificultat vaig practicant amb el meu pare. Un taulell d'escacs funciona amb peces que es mouen d'un costat a l'altre i tens que intentar tancar-li el rei. Perquè és un joc de pensar que et fa
que quan necessites alguna cosa que sigui de pensar, pues t'arregla millor el problema. Per exemple, amb una fitxa que estava a un lloc que no t'imaginaves que ho podia moure allà, ho mou i ja està, i fa que maté, i quedes com impressionat. Amb una vintena d'alumnes, l'escola Pere Viver és la que més jugadors aporta, seguida del Ramon i Cajal i el Vapor, amb una desena de nens cadascun. També han arribat a la final l'escola França, la Serra de l'Ubac, la Nova Electra i l'Enxaneta. El centre Pere Viver també acollirà la final de l'Avins el pròxim 20 de febrer. Els guanyadors en les categories de Benjamins i Alevins jugaran al campionat comarcal amb Sant Cugat. Els Jocs Esportius Escolars és una competició escolar i comarcal multidisciplinar, on els alumnes trien l'esport dins l'activitat escolar de cada centre. Tot i que els esports estrella són el bàsquet i el futbol, els escacs és una opció cada vegada més escollida pels alumnes terrassencs. El professor de l'escac Oriol Tarragó ha estat guardonat amb un Goya juntament amb Marc Ors i Sergio Burman, l'equip de so de El Niño. La pel·lícula, dirigida per Daniel Monzón, era una de les favorites de la nit. Optava a 16 guardons, però només en va aconseguir 4. A banda de so, va aconseguir millor cançó, direcció de producció i efectes especials. Un altre dels premis destacats per a la ciutat pel seu vincle amb l'escac és el Goya al millor curtmetratge de ficció per a Café para llevar, dirigit per Patricia Font. Produït per Escac Films i protagonitzat per Alexandra Jiménez i Daniel Grau, explica la història de l'Alícia, atabalada amb els preparatius del seu casament quan decideix entrar a comprar un cafè per emportar en el primer local que troba. El destí fa que allà es creui, de forma inesperada, amb Javi. ¿Y Marcos cómo está? Él no tuvo la culpa, Javi. No sé. Te vas a casar con él, ¿no? Bueno, tú sabías lo que yo quería. Perquè aquest dijous arrenqui el Carnestoltes de Terrassa. A causa de les ventades del desembre, aquest any la festa del Dijous Gras no es farà al Parc de Sant Jordi, sinó a la Plaça Nova. El ball de màscares del recinte firal només s'hi podrà accedir si es va disfressat. El Carnestoltes ja escalfa motors. Arriba aquest dijous i fins dimecres cada dia hi hauran activitats per celebrar l'arribada del rei Carnestoltes, que aquest any es diu Escopidó, i també per plorar la seva mort. La 38a edició no aporta grans canvis respecte a altres anys. El Dijous Gras es farà a la festa infantil a la Plaça Nova, en comptes al Parc de Sant Jordi, malmès per les ventades del desembre. Divendres s'integren al programa oficial el Tajastoltes, una ruta de bars impulsada pels Diables de Terrassa. Dissabte la rua sortirà a 5:45 amb el recorregut habitual, sortida de l'estació del Nord i arribada al Parc dels Catalans. A la 1 de la nit, el recinte firal acollirà el Ball de Màscares. El recinte aquest any és obligatori anar disfressat, obligatori anar disfressat, si no, no es pot entrar. I s'obrirà a partir de la 1, aproximadament. Abans, però, hi haurà la típica paellada popular amb les comparses i l'entrega de premis i tota la mandanga. Cal dir que aquest any tornem al format orquestra. Tindrem una orquestra tocant al recinte firal i després ja per tancar la festa un DJ. Però tornem al format clàssic, que sempre ens ha funcionat molt bé. Diumenge al matí és el torn de la rua infantil. Dilluns i dimarts es ballarà el difunt i es recuperarà el ball de vídues a la Societat Coral Els Amics. El punt final el posarà, com sempre, el dimecres a Cendra. Aquesta és la segona edició que la Mascarada organitza el Carnestoltes després que agafés el relleu de la Societat de l'Embut. La veritat és que estem molt contents del resultat de l'any passat, vam quedar molt satisfets tant pel resultat com per la reacció de les comparses, dels grups, per tot plegat. I aquest any, doncs, home, hem pogut gaudir-ho una mica més perquè ja anàvem amb un any d'experiència i amb la seguretat que això dona. La participació de comparses en la rua de dissabte serà de rècord, una 50a passejaran pels carrers del centre. El Centre Cívic Montserrat Roig ha allotjat aquest passat dissabte una nova edició del programa Racons de Circ. Per un dia, nens i pares han deixat de ser espectadors de circ per entrar en contacte amb aquest art com si fossin autèntics artistes. Els nens, d'entre 5 i 14 anys, han pogut conèixer i fer un tast de les tècniques més habituals en el món del circ. Els encarregats de coordinar les activitats i els monitors formen part de l'associació terrassenca Tub d'Assaig 7.70.
Aquesta proposta és una activitat complementària dins de la programació de la tercera temporada BBA del Circ del Centre Cultural Terrassa. Nens i pares han estat convidats a participar en un espectacle conjunt on han pogut fer una demostració del que han après al llarg de les dues hores que ha durat l'activitat. I acabem amb teatre. El 12è Premi Ciutat de Terrassa de Teatre ha portat aquest diumenge 8 de febrer fins a l'escenari del Casal de Sant Pere l'obra La visita de la vella dama, un text de Friedrich Dürrenmatt. Els encarregats de posar aquesta història en escena han estat els membres de la companyia 4x4 de Granollers. La visita de la vella dama ens porta fins a una ciutat indeterminada del centre d'Europa, un lloc sense futur, que ha viscut el tancament progressiu de les seves indústries. La visita d'una antiga conciutadana, emigrada, convertida ara en la dona més rica del món, es converteix en l'única esperança de la població per tirar endavant. La vella dama està disposada a fer una donació de 1.000 milions, però els posa una condició que genera un conflicte moral entre els habitants. Aquesta és la cinquena representació del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre, d'un total de 12. La propera setmana serà el torn de Políticament Incorrecte de Ray Cooney, que anirà a càrrec de la companyia inestable Ceretana de Teatre de Puigcerdà. I amb la informació de teatre tanquem edició. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin que poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i també per el portal terrassadigital.cat. Bona tarda.